La Pobla va acollir diumenge de Pasqua l'última prova puntuable per al campionat provincial de Pardals Cantors. La competició es va celebrar dins de les instal·lacions de la zona esportiva de Sant Sebastià. Començarem així en la Pobla el dia 3 de febrer i dos mesos més tard, pràcticament, el dia 31 de març, pues, hem acabat les quatre proves puntuables provincials i el cicle pues, va ser així la Pobla, després va ser Llíria, després anarem a Faura i ara hem tornat a vindre així a la Pobla. Fins a la Pobla van vindre a competir més de 200 participants, arribats des de tots els punts de la nostra comarca i la província. Els més de 200 inscrits van fer entrar a concurs a més de 600 pardalets entre les varietats de cagarneres, verderols, gafarrons i peixarells. Unes bones xifres d'assistència que són tot un rècord de participació, tenint en compte que la prova es va celebrar un dia festiu. Ningú va voler faltar a esta quarta i última prova del provincial. A banda de la puntuació o la victòria final, estava en xoc la possible classificació per al campionat nacional. En determinats moments del matí van fer falta fins i tot 7 xutxes per a respondre a la massiva assistència. En això també s'han quedat molt sorpresos pues, perquè després de ser el dia que és i tindre que desplaçar-se gent de molts llocs lluny, ha sigut el concurs o és el concurs hasta les hores de més participació. Passa de 6 pardalers, 6, 20 o 22 i un número de quasi de 230 o 242 participants. Ha sigut una participació pues, molt elevada pues, degut a que és la final de la regularitat provincial. D'ací ja classifiquem pardals pel campionat d'Espanya, que enguany el farem el dia de neu, de neu de maio, en se farà i tenim sort enguany i el fem així en la vall, des de la comunitat. Un dia de competició que tanca un campionat provincial que va començar a la Pobla i que ha tornat després de passar per Llíria i Faura. La societat Pajaril El Ramet va organitzar esta matinal silvestrista dins del calendari de concursos de la Foxe.